I continuem en directe, ja saben vostès, com cada dimarts tenim la secció LGTBI, tenim amb nosaltres a Jordi Pilar, responsable, secretari de l'associació LGTBI de Castelló. Jordi, molt bon dia. Gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Bueno, després al final contarem el que teniu preparat per a la jornada de demà, que ens estàs dient que oferireu una roda de premsa amb una temàtica molt concreta, però avui anem a parlar perquè ahir, i sé, 14 de febrer, dia de Sant Valentí, la Unió Europea celebrava el Dia Europeu per a la Salut Sexual, no és així? Sí, és un dia que commemora la salut sexual, la salut sexual de totes les persones, no de les persones LGTBI. El que passa és que les persones LGTBI pues, no tenim una salut sexual digna per a moltes persones, per dir-ho d'una manera fina. La salut sexual és una cosa molt important per a tot el món. El fet de poder estimar, de saber estimar-te, el fet de poder reproduir-te, el fet de poder tindre una vida placentera, de sentir plaer, de sentir atracció, de sentir romanticisme, que és el que se tracta el 14 de febrer, el dia dels enamorats. Però, a banda, n'hi ha que estar enamorat, però amb una certa salut. Una salut on no cap tipus de discriminació dins de l'amor, ni a qui s'estime, ni com s'estime, ni violències dins de les teues relacions de parella. I és una cosa molt important la commemoració del Dia de la Salut Sexual. A més, hem fet una campanya a nivell estatal que no al cierre de unitats de on se traten les infeccions de transmissió sexual. En moltes autonomies s'estan tancant centres. Així a Castelló tenim el que és el CIPS. El CIPS és el centre de referència. Tu vas al CIPS i te fan un chequeo completo, gratuito, anónimo, de totes les infeccions de transmissió sexual. La més greu és la infecció en VIH. Però n'hi ha moltes que cal que estan presents. El que és la clamídia, la sífilis, són malalties que apareixen de segles anteriors, però actualment n'hi ha moltíssims casos. Moltíssims, no. La veritat és que ho vam estar abans de canviar l'any passat, sí que vam tindre a les responsables d'aquest servei i sí que el que vam destacar és l'increment tan notable de la clamídia, d'aquestes infeccions i de l'VIH, que continua sent, bueno, pues una, per dir-ho així, una malaltia que continua a estar present i ja no sols podem dir en un sector de la població, no és una, tant com les altres infeccions, una malaltia generalitzada i que de vegades se mos oblida que, bueno, pues lo que se commemora el Dia Europeu de una sexualitat, el Dia Europeu de la Salut Sexual, és promoure aquesta informació, aquesta formació i aquest dret a les persones a gaudir d'una bona salut sexual. Sí, una bona salut sexual que no està renyida en res. Simplement és tindre una bona salut sexual, anar a un centre de salut i que tu demanar una prova de l'VIH i que no te miren raro, que el metge no te pregunte i per què? I per què no sabes que existen condones? És que tu, claro, poden passar mil coses. O anar... És que esta vergonya va en contra de les... o sigui, el ficar-te en la pell d'una persona que pugui ser... Pues tu dius aquesta resposta, i ser rapapolvo, que tal vegada en les noves generacions de metges no està patent, però una antiga generació de metges sí que t'influïen o te recriminaven certes... És el mateix que quan vas al dentista i vas en una càries i te diu...
per favor, que en recorda't, vinga, te torni a explicar com te tens que llevar les dents. Exacte. Saps? Però clar, no és el mateix el dentista que no te fa vergonya. Bueno, sí, te fa vergonya, perquè dius, bueno, pues perdona, estic quasi una altra vegada, però no és el mateix que en la teua salut sexual, perquè, bueno, pues sí que tal vegada hi ha dos generacions que encara estan convivint i això fa que bueno, pues esta vergonya en anar tal vegada pugui donar lloc a que se transmeten més aquest tipus de malalties. Sí, i no només la gent major, n'hi ha molts metges, moltes metgesses que venen d'ambients ultracatòlics i directament no t'atenen com tindrien que atendre't un professional. Són coses que estem lluitant i després també està el tema de la despoblació. La despoblació en la nostra província és tan brutal que anar al metge a un poblet de dalt vol dir que el metge coneix no només a la gent del poble, sinó a la gent de tots els pobles del costat. Com vas a aquest metge a dir-li, no, que mira, que este fin de setmana he tingut un roce i que quiero que me mires a ver si... Vale, o demanar la proxilaxis post exposición o simplemente por salud, que mira, yo cuando salgo por ahí me voy con tengo relaciones de riesgo. Sempre no, i sempre recordem una cosa, que és que bueno, el VIH va haver un sector quan va fer la seva explosió, eren les dones a més de casa, mestresses de casa, dones normal i corrents que van veure que estaven contagiat d'esta malaltia degut a les pràctiques sexuals, bueno, per dir-ho així, fora del matrimoni o no, de les seues parelles, que moltes vegades no tenim que pensar que nosaltres hem practicat una pràctica de risc. Tu tens una parella estable de molts anys i si aquesta persona, bueno, pues, té una altra vida que no compartís en tu o té... o parlem en positiu, com va ser ahir Sant Valentín, s'enamora d'una altra persona i en el canvi, en el temps que està, manté relacions sexuals en ella, això és una cadena de transmissió, sí, que tu pots tindre la seguretat de... Amor, jo t'ho dic, jo m'he fet sempre proves d'VIH, sols m'he quedat embarassada, només estic embarassada, bueno, pues lo primer, ei, per favor, me feu la prova d'VIH, perquè això significa que ha fallat una cosa i, bueno, i vull que estar tranquil·la. Sí. I te les fan i no passa res. I te les fan i hi ha un dato molt preocupant, que és la joventut. Sí. La joventut està agarrant aquestes enfermetats, no les persones... Jo me'n recordo quan jo era jove que n'hi havia 1.000 campanyes, Pontrelo, Pontelo... I era constante. Sí, sí, sí. I ara mateix el preservatiu és un mètode per a no quedar-te embarassat. No, ja no se gaste com a barrera. Com a profilaxis, sí, per a una malaltia, no. Clar, el VIH és una enfermedad que ja pren dos pastilletes al dia, ja no t'afecti en res. No, vas a tindre una salut igual que una persona que no tingui VIH. Però... això no significa que ja tens que prendre dos pastilles, que tingui una cura. El que està és controlar. En les noves vacunes, aquestes que ens han ficat, la Moderna, aquestes estan basades en el que és l'ARN portador. Identifiquen una sèrie de proteïnes i a partir d'aquestes proteïnes fan els anticossos que són el que ens protegeix del coronavirus. El VIH, aquest any, el 2021, fa 40 anys que es van començar a donar compte que n'hi havia gent que moria d'una enfermedad molt estranya, una enfermedad que te arrenca els glòbulos blancos. Bueno, una enfermedad que sí que crea una sèrie d'anticuerpos, que és el que detectem quan ens fem les proves de l'UVIH, però aquests anticuerpos no són lo suficientment potents per matar a tot el virus del cos. Sempre n'hi ha un reversor, sempre n'hi ha un poc d'UVIH en el cos. Guarda un reservori, això volies dir. Sí. Clar, els antivirals han aconseguit que l'UVIH pràcticament desaparegui del cos. Però n'hi ha un reservori, que en el moment que tu te deixes de prendre antivirals, doncs el VIH es comença una altra vegada a acampar per tu cuerpo.
Claro, está en qué se fan en ahora se están probando unas vacunas para el VIH basadas en lo que es el portador, en el ARN portador, lo mateix que la Moderna y totes la AstraZeneca, totes les que hemos aplicat. I clar, esperem que aquesta vacuna funcione, perquè després de 40 anys creiem que una vacuna ja anava sent Ahí hora. podríem entrar en altre debat, per què un és tan ràpid i per què altres en tant de temps. Perquè n'hi havia algunes, les nostres era una malaltia que li convenia als governs Claro. feixistes. Ahí O está. sea, al principi era la malaltia de les 4H, los hemofílicos, los Heroinómano. heroinómanos, los homosexuales i los haitianos. Claro, eren persones que en esta societat pues molestaven, sempre hem molestat, no som lo que esperen de nosotros. Clar, era molt, molt còmode, pues esto, pues se mueren, es que se mueran, no, ¿qué vamos a hacer? El primer antiviral bo que se va comercialitzar va ser en 1960, 1996. 96, quan ja el virus se va detectar en el 83, 13 anys van passar fins que va haver una medicació. Fins a aquest moment s'experimentava, se feien mil proves, la gent moria... La gent... Sí, és que la gent jove no és conscient del que hem vist Sí. molts de nosaltres, perquè això també tampoc se feia, s'ocultaven, aquestes campanyes del SIDA no s'ocultaven aquestes imatges de la malaltia. Sí, i Bueno, jo penso que un dels problemes més greus que, per exemple, tenim en la Covid és que, bueno, pues, ni hem vist als iaios morint-se en les residències, ni hem vist veritablement imatges greus. Saps? Vam veure al principi el Palau de Txell, però de seguida ens van traure dels mitjans de comunicació totes aquestes imatges impactants. Doncs pense que pues no hi ha hagut aquesta consciència, i no n'hi ha aquesta consciència, perquè No. continuem estem vacunats, festa, i Sí. sí, ja veurem com escapem després de Madalena i Falles. I a part que no és una enfermedad, el VIH és una enfermedad que no és una enfermedad, el SIDA, la enfermedad, lo que fa és que no tens defenses. Entonces hi ha Clar. enfermedades oportunistes Que que t'ataquen. t'ataquen. Entonces són enfermedades que deterioren molt a les persones. I aquestes imatges que se veien en els anys 40 90, anys. inclús en el 2000, de gent molt demacrada que tenia el VIH, que tenia el SIDA ja, que Sí, tenia el sí, SIDA, i ho ficaven una... Ara no s'ha vist, ara s'ha vist pues, gent intubada i poc més, sí. I poc més. no, i les portes d'urgència i poc més, no s'ha vist mai com no poden respirar, com... I és una de les coses que també ha fet que la Covid sigui una malaltia que... Perquè a més ha matat a una quantitat de gent assombrosa en res, en un any. Una quantitat de morts que dona por si fas la xifra de... I la gent segueix sent i segueix passant-se com si no haguera passat res. I després tenen les antivacunes, que tampoc els entenc. No, no te quieres poner la vacuna, però almenys deja que el resto de la gente se lo ponga. No fa falta que pongas tu pensamiento. A mi sí que preferís tindre una vacuna que morir en un hospital. Bueno, però és que les xifres com ha sigut un any tan ràpid i tan paradoxi que, bueno, pues les xifres de lo mateix contagia una persona vacunada que no vacunada, no me siga. Xifres que veurem i estudiarem perquè, per exemple, escoltàvem una notícia la setmana passada que no, i així finalitzem, Jordi, perquè no mos fiquem el Covid, però que en la comunitat autònoma, ni me pareix que era Castilla-La Mancha, bueno, pues que hasta 6 mesos després d'haver passat la Covid estan comptabilitzant les defuncions per Covid. A veure,
I jo vaig tindre les paperes quan va ser xicoteta, si demà me morc, recorden-se amb vostès, home. Estem veient que s'està fent un treball en la foscor en quant a les dades, les xifres i tal, que és com dir, ei, anem a deixar ja tema Covid una miqueta de costaet i tirem endavant, perquè això el que tenim és que passar-lo el més ràpid i el més aviat possible. Com te deia, Jordi, demà prepareu roda de premsa amb quin... Demà tenim una reunió en la, el PSPB, ha canviat tota l'estructura, ja hem ficat com a secretari LGTBI del País Valencià a Damián López. Damián López és un taekwondista que molt reconegut dins de la comunitat LGTBI, és molt important per a nosaltres perquè tracta l'esport com algo natural dins de la comunitat LGTBI, i més el que és el taekwondo, que és un arte marcial, l'estar en un sector masculinitzat. Entonces, ens va demanar una reunió en Castelló LGTBI para presentarse y enseñamos quién es el su proyecto. Vendrá también la secretaria LGTBI de la provincia de Valencia, que es Daniela Requena. También vendrá la secretaria LGTBI de la provincia de Castelló, que es Arantxa Zaragoza, y también vendrá Samuel Falomir como responsable del secretari provincial del PSPB. Responsable provincial i personal LGTB. És un referent, és un referent per a molta gent de la província, que n'hi ha que... Bueno, n'hi ha diversos alcaldes LGTBI dins de la nostra província, és una cosa que no ens podem queixar de la representació LGTBI que tenim institucionalment. És prou important les persones LGTBI que ostenten un càrrec públic en esta província, cosa que tampoc passa, que no és lo normal. En esta província, de colp, tenim, crec que són 4 alcaldes LGTBI, i regidors, en cada poble, un o dos n'hi ha. És una cosa que... Bueno, però és que és una normalització de la quotidianitat i de la vida. O sigui, jo penso que, Jordi, no sé, continuar en el temps que vivim. No volen normalitzar-lo, em sembla més greu que... No, no, si nosaltres estem encantats. El que passa és que... Segueixen havent agressions, segueixen havent discriminacions, i crec que encara hem d'estar així. Ojalà tinguem que dir, no anem a... Castelló LGTBI ja no fa falta per a res, perquè la societat, totes les persones LGTBI, ningú és discriminada per ser LGTBI. Ojalà... Jo tinc unes ganes de perdre de vista. En positiu, eh? En positiu. En positiu, perquè això voldrà dir que... Sí, sí, clar, clar, sí, m'encantaria també, per exemple, un dels nostres col·laboradors habituals és el president de Patim, Paco López. Bueno, doncs també m'agradaria deixar de veure'l per a parlar del que sempre parlem, d'aquestes malalties mentals que hi ha tan damunt de l'estat de la taula i que causen aquestes addiccions moltes vegades, perquè una cosa va lligada a l'altra. Vosaltres en el col·lectiu també sabeu lo necessari que és l'aport psicològic per a les persones i la falta i la mancança que hi ha. Sí, i molt més que psicològic, a banda del psicològic, també la sociabilització. La sociabilització i que la gent conegui persones que han tingut una experiència similar a la seva. Això ja fa baixar els nivells d'ansietat d'una manera brutal. Jo me'n recordo fa molts anys que... que tenia les meves èpoques d'homosexual, les meves èpoques d'heterosexual. Jo no sabia què me passava. Ara soc homosexual, ara soc heterosexual. Hasta que un bon dia vaig conèixer una persona i em va dir, no, no, tu no tienes época, tu lo que eres es bisexual. I no és que tengas, sinó que t'enamores d'una persona i en el momento ese, pues,
Si es un chico, pues decías que eras homosexual, pero no, sigue siendo bisexual. Y tú te enamoras de las personas, no de personas de un sexo, sino de personas en general. Y eso le pasa a todo el mundo, porque ahí también le pasa, y es lo más normal del mundo, y no te tienes que preocupar. No me sé ni ese consejo, a mí ya me va a solucionar, ya me va a aclarir lo que es Hombre. la mente, porque me va a costar moltíssim. Jo no sabia lo que me passava. I només en un consell, dius, hòstia, és que... Sí, n'hi ha de No... vegades que poder tindre l'oportunitat de rebre aquest bon consell Sí... te canvia la vida. Sí, en aquella època que no hi havia informació de res. Ara tenim internet, ara és el I que tal contrari. vegada massa informació Lo contrari, que i moltes... massa poc temps per a reflexionar un de manera individual. Exacte. Jordi, mos tenim que acomiadar perquè se mos acaba el temps i ja tenim a la propera invitada. Moltíssimes gràcies, se veiem demà, estarem en directe amb vosaltres per a, bueno, pues, a conèixer els protagonistes i els que ens tinguen que contar en quant, bueno, pues, a com funciona i com s'està treballant en aquest cas junt al sector LGTBI. D'una figura també, d'un deportista, perquè entenc que també estaran ja la visió ficada en els gameplays, com No, se diuen? a veure, en València hi ha dues coses. Estan els Jocs Taronja, Els Jocs Taronja? que organitza l'associació Samoreux tots els anys, i després estan els games. Games, vale, és que no sé com se diu, perquè de memòria no me'n recordo de tot. Que és un evento que és tipus les Sí, Olimpiades. exacto. Les Olimpiades, que se fan cada 4 anys en una ciutat diferent, i a València és en el 2026. 26. Clar, sí. I a part el dia 18, que això ho parlarem la La setmana que setmana que ve, ve. la setmana que ve parlarem de lo que és l'homofòbia en el deport, la LGTB-fòbia en el Ui, deport. bueno, pues ahí sí que podrem buscar vídeos Sí, sí, sí. i il·lustrar als nostres telespectadors. Te dice, Jordi, moltíssimes gràcies i nosaltres el que fem mentre preparem a la nostra propera convidada és oferir-los l'enquesta que vam ir a al carrer per a preguntar-li.